La llei de Weki. Digue'm què és el que vols, quin és el teu desig. Per qui vols arribar a ser ferit? Un gran buit on els somnis estan flotant. Et va tancar els ulls. La tempesta de sorra no s'atura al cor, on floreix la flor del safrà. I ara et sents un xic sol i encara més perdut. El temps que el desert ara treu l'alegria de la tristor. El poder que has rebut es convertirà en passió. El falcó que vola lluny i a les urpes del futur. Agafaré els somnis pels que ara estàs lluitant, i el Sahara estarà més enllà d'aquest cel pur que sona el jurament i que et conduirà fins al sol. Per fi comença el duel del destí contra en Seiichiro Sano. Però aquest parell, tot i dir que això és un duel a mort, no us sembla que s'ho passen bé? Quines coses! El cas és que en Weki aconsegueix posar contra les cordes en Sano. En Sano pensava deixar-se guanyar des del començament, però... Sí! És un pentàgon de la mort! Un paràsit xuclador de sang de les persones celestials! Li vam demanar a en Margaret d'amagat i te'l vam col·locar. Ara està dormit, però així que jo li ordeni, es despertarà i en pocs segons et xuclarà tota la sang que tens! Com és que l'Inomaru té aquesta cosa? No pot ser. Exacte! En Sano va entrar als 10 d'en Robert empès per la promesa que si derrotava a 20 escollits et trauríem aquesta sangonera de la mort! No pot ser, en Sano està fent això per mi. Episodi 22. La llei de l'Inomaru. Llavors, quan m'ha dit que hi havia entrat per voluntat pròpia, es referia a això. Deu ser una mentida per obligar-te a lluitar més seriosament. Maleït siguis! Com has pogut explicar tot això? Així engegues en orris tot el que he fet. L'Inomaru no et destorbarà gens ni mica mentre siguis al bloc d'Ogura. Aquí l'únic que has de fer és derrotar en Weki i la Rinko. Res més. Però per què, Sano? Per què no me n'havies dit res d'això? Què hauries fet si t'ho hagués dit? Si t'ho deia, m'hauries impedit fer-ho encara que t'hi haguessis jugat la vida, oi? Mira, Inomaru, si et morissis... Però, Sano, el que més detestes al món són els mètodes bruts dels 10 d'en Robert. Per què has hagut de sotmetre el teu sentit de la justícia? Inomaru, que recordes aquell dia d'ara, fa mig any? Hola, noi de la cinta. Ja ha passat la setmana que et vaig donar de temps, que ja t'ho has rumiat. Doncs rumiar-ho sí que m'ho he rumiat, però... Noi de la cinta, jo confio en tu. Participa a la lluita, t'ho demano, sisplau. Home, això que dius... Un moment, què passa? Un incendi! Els banys públics Ume del tercer districte! Els bombers encara no han arribat. Són en un embús i encara trigaran 10 minuts. Sisplau! El meu fill encara és a dins! Com diu? No em diguis que et ficaràs al mig d'aquestes flames. Que t'has begut l'enteniment. Això ja és un mar de foc. Hem d'esperar que arribin els bombers. Entesos. Llavors jo també vindré. No vinguis. Si vens, rebutjaré la teva proposta de la lluita. Això és problema meu i de ningú més. No puc permetre que tu també t'hi impliquis, entesos? Dec estar completament sonat. Ets aquí. Espera't un moment. En Sano et traurà d'aquí ara mateix.
Ostres! Les bigues cremades han caigut a sobre i ara pesa massa. I el foc cada vegada és més violent. Si no m'afano, el foc ens envoltarà a tots dos. Sí, estic completament sonat. Quina coincidència! Noi de la cinta, jo també tinc aquesta mena de caràcter. De pressa, surt! Per què has vingut? T'he dit que si venia rebutjaria la teva proposta. Perdona'm, sisplau. Però sóc incapaç de deixar que una persona corri perill de mort davant dels meus ulls i no fer res, siguin quines siguin les raons per no fer-ho. De veritat? Hem de treure aquest nen d'aquí ara mateix. Si no ens afanyem, el foc també ens atraparà a nosaltres. Molt bé, noi de la cinta! Tu, escolta una cosa. Jo no em dic noi de la cinta. Em dic Seiichiro Sano. Almenys hauries de recordar el nom de la persona que ara tindràs a càrrec teu. És veritat. D'aleshores ençà, mai no t'he considerat un candidat a rei que em tingués a càrrec seu. Si t'hi hagués considerat, no hauria volgut participar en aquesta lluita. Inomaru, per mi tu ets el millor amic que he tingut mai a la vida i una justícia que ni tan sols pot protegir la vida dels bons amics no val res. Sano... Me'n descuidava. Us explicaré un altre secret interessant. El verí de la canellera que porten en Ueki i els seus amics no fa efecte a les persones celestials. És a dir, que encara que l'equip de Ueki perdi, les úniques que moriran seran l'Amor i la Rinko. O sigui que, Sano, si guanyes, tampoc podràs ajudar l'Inomaru que tant estimes. Afanya't i elimina ara mateix en Ueki. No siguis ridícul. Vols que deixi la seva vida i la de l'Inomaru a les mans del destí? Això no ho puc fer. Això no és veritat. Se suposa que per tu l'Inomaru és un gran amic, oi que sí? Llavors la resposta és ben simple. És a dir, que si guanyo morirà l'Ino i en canvi si perdo les víctimes seran la Mori i la Rinko? El resultat és el mateix passi el que passi. Inomaru! I ara què li agafa aquest?